Quin goig, gràcies, S'està tan bé aquí. Molt bé aquí, bon oli, pa amb tomàquet, què més volem? Està fantàstic. Ja has dit que venia Ara vindrà una veïna teva. una veïna meva que és de Croàcia i Sí? que té moltes ganes de conèixer-vos i està aprenent català. Molt bé. Doncs mira, doncs mira. La Irene, sí. Hola. Cava y todo. El David, la Jess, ja està. Són aquí. Irene. ¿Y de dónde eres? ¿De Croacia? De la costa, Ajá. norte de la costa de Croacia. Muy bien. Pues mira, nosotros de croata, bueno, no Solo sabemos decir una cosa. palabra, sí. Sí. Zernovino. ¿Zernovino? Vino tinto. Perfecto, sí, vino tinto, sí, sí. Pues nada, podemos empezar Pues sí. a comer. Si quieres comer algo, mira, Sí. ¿quieres un poco de pan? Sí. Gràcies, S'està tan bé aquí. Home, No, i a part, mira, jo vaig a menjar una miqueta. Està fantàstic. Ja has dit que venia Sí, ara teva? vindrà la Irene, que és una veïna meva que és croata i està aprenent català. Sí. perfecte. Mira-la, ja és aquí. La Irene. Hola, què tal? Molt bé, encantat. Doncs seu, mira. Vale, gracias. Hola. I ets de Croàcia? De la costa de Croacia sí. y tocan a Italia. Ah, molt bé. De una ciudad que es diu Pula. Molt bé. Es diu Pula, molt bé. Perfecte. Sí, Pula. Doncs mira, de croat, nosaltres només sabem dir una paraula, Sí, Que la diràs tu. perquè- Zernovino. Zernovino? El vi negre, oi que sí? Sí, sí, Ho sí. dit bé, oh? Doncs apa, Que bé. som-hi. Oh, que bé, Comencem a gràcies menjar. pel cava, Una mica de pa, gràcies, sí. que bé. Sí, perfecte. Sí, que bé, més truita, no? Truita rosa.